La trucada de la Sílvia Orriols, el podcast de la Santa Espina. Dèiem en el darrer podcast que Catalunya es troba en un moment de perill existencial que podria comportar la seva dissolució com a nació. La independència no és cap caprici, és una necessitat vital. Sense ella, no podrem preservar allò que som, ni perpetuar-ho en futures generacions. Malgrat aquest context poc optimista, la classe política ha decidit no tan sols ignorar la voluntat popular expressada a les urnes el 1 d'octubre, sinó anar un xic més enllà, abandonant a la seva dissort la llengua catalana. Imitant els governs que el precedeixen, l'actual executiu no sols no vetllarà per l'interès moral i material dels catalans, sinó que, presumiblement, actuarà contra els seus interessos. De fet, cap part esquarterada de la nació sembla tenir representants disposats a defensar sense eufemismes ni complexos la catalanitat de Catalunya. El molt honorable Pere Aragonès va refusar i menysprear la proposta de fer servir exclusivament el català en les conferències de premsa, tal i com demanava, entre d'altres, el grup Koiné. I la molt honorable presidenta Francina Armengol abandonava el català i adoptava el castellà en plena celebració esportiva, després de veure's increpada per un catalanòfob. L'IDESCAT, amb les dades congelades d'ençà del 2018, estima en un 36,1% els catalanoparlants habituals al Principat. Però el cert és que a algunes comarques el percentatge ni tan sols arriba al 30%. Els experts estableixen que per sota del llindar del 30% de parlants, una llengua ja no té possibilitats de sobreviure i inicia, per tant, un procés irreversible d'extinció. Segons l'enquesta d'usos lingüístics de la població de Catalunya del mateix any, a l'administració local el català sols va utilitzar-se en un 31,8% dels casos i extrapolant les dades a la mateixa Generalitat, la xifra, sorprenentment, no arribava al 34%. És evident, doncs, que les administracions del país, que haurien de ser exemple i incentiu per la ciutadania, s'han rendit majoritàriament a la llengua castellana, abandonant la llengua endògena i natural del país. Manca de protecció institucional, arribada massiva de no catalanoparlants, promoció de la cultura castellana als mitjans públics catalans, tot plegat ens mena irremeiablement a una substitució cultural i lingüística que el català no pot ni hauria de suportar. Per parlar sobre la situació general de la nostra llengua, hem convidat un reputat doctor en filologia catalana, el senyor Narcís Garolera, catedràtic emèrit de Llengua i Literatura a la Universitat Pompeu Fabra, que ha exercit també com a professor a la Universitat Autònoma i a la Universitat de Barcelona. Especialitzat en Jacint Verdaguer, el senyor Garolera és tota una autoritat en l'estudi i edició de la seva obra. A banda de la seva tasca editorial, és un reconegut assagista i la seva trajectòria intel·lectual és un exemple de compromís i de devoció a la llengua catalana en totes les seves vessants. Bon dia, doctor Garolera. Bon dia, Sílvia. També ens acompanya en Ferran Piqué, president de l'AFNEC, la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, una institució patriòtica fundada l'any 1932 que ha demostrat un sòlid compromís amb el país i la seva llengua i cultura. Avui l'AFNEC s'ha erigit com un dels altaveus més potents de la lluita universitària contra la marginalització del català a les aules. En Ferran compagina el càrrec de president de l'AFNEC amb els estudis d'empresarials a la Pompeu Fabra. Bon dia, Ferran. Bon dia, Sílvia. Moltes gràcies per convidar-me. Sembla que el català amenaça de desaparèixer. Doctor Garolera, com veieu la situació de la llengua catalana? Hem de ser pessimistes o ens ho mirem malament i el català té bona salut i un futur estable? No, el que potser no hem de ser pessimistes, sinó passa que som optimistes, de mena, però, com deia algú, que un pessimista és un optimista informat. I les dades apunten, tot això que deies, que no hi ha un ús generalitzat del català i que més aviat ha anat tendint a minvar o disminuir. Penso que sí, que anem molt malament perquè no s'ha fet el que s'havia de fer quan s'havia de fer. L'any 78 jo ho vaig viure més, clar, era professor i en fi, seguia amb el canvi polític, però me'n recordo i vaig ser present a la proclamació de la llei de normalització lingüística del català, s'entén, però jo sempre dic que és la llei de normalització del castellà. I a la sortida ho vaig dir als ponents, bàsicament del PSUC, que en aquell moment creien que havien de fer aquesta llei
Xavier Folch, Vallverdú, etc. Els coneixia tots. I els vaig dir a la sortida que havien fet una llei, dic, a partir d'ara, de l'any 83, dic, ara hi haurà un instrument legal perquè el castellà passi a ser una llengua normal de Catalunya. Dic això, i clar, es van estranyar molt, això. Altres coses que han vingut després m'ho han anat demostrant, i fins al final, que ara ja m'he retirat i gran, el que tot, tinc la sensació que el que fèiem als 80, estudis sociolingüístics, escolars, que feien veure que el català a les aules, al contrari d'un problema, era gairebé una oportunitat pels estudis, seguir en dues llengües l'ensenyament curricular. Però és que avui dia, pel que sé, de fora, tot això ha canviat molt. Hi ha una immigració excessiva, ja hi va ser abans, però ara hi és més i de molts llocs, que va lligat amb la famosa globalització. És a dir, no teníem prou problemes amb els castellans que venien a viure aquí, sinó que a més ara hi ha tot de gent. Per exemple, els sud-americans i sud-americanes, doncs, cada dia més, com que són hispanoparlants i molt sovint no tenen l'actitud dels espanyols, contrària, diguem, però difícilment usaran el català si els entenem en castellà. Sí, encara que no ens diguin allò de estamos en España, però sí que pensen que no cal que facin aquest esforç. Un mexicà, un argentí, n'hi ha molt pocs que entenguin que s'han d'integrar. I a tot això, bueno, i els africans, i els moros, etc. Això és un fenomen de tota Europa, o universal, oi? Però aquí, en la llengua, ens crea un problema greu, molt greu. Clar, i l'ús d'aquest català, quin ha de ser i on? Jo vaig fer un article fa poc, als Marges, una revista acadèmica, sobre el català als mitjans de comunicació. I deia moltes coses, doncs, que són calcs del castellà, mimetisme, allò del catanyol, i me'n vaig endur encara alguna clatellada d'algú que no m'entenia, no entenia què deia, bueno, era més jove i pensava que tot anava prou bé. Aquesta persona que va causar una polèmica absurda, inútil, ara és director de les Lletres Catalanes. Bé, ho dic perquè és un país molt estrany en moltes coses, i jo ara ja dels catalanistes me'n temo el pitjor o molt poc, molt poc. Passa això, que dius, aquesta gent que hauria d'haver fet, per què no van jugar més fort? Es parla de la immersió com d'una cosa positiva, i ho deu ser, la immersió escolar. Jo encara quedo parat quan una nena o un nen, un fill, per exemple, de sud-americans, parla català. Jo encara me n'estranyo, vol dir que els mestres aquí sí que han fet una feina. Però en passar a l'institut, doncs, que conec bé, i la meva dona n'ha estat professora, als instituts això no va arribar. I als instituts ja l'alumne veu que allò del català que li deia la mestra, doncs no era ben bé així. Ja veuen que mig-mig parlen molt més en castellà entre ells, i a la universitat ja és l'última fase, que és la que he conegut més els últims 30 anys. En fi, a mi em va arribar a afectar i tot. Vaig passar una època amb una mena de depressió, que era veure la Pompeu Fabra, i des del començament que hi vaig ser, com una universitat castellanitzadora de Barcelona. És a dir, optant per les editorials castellanes, les classes en castellà, la literatura castellana sobretot. És a dir, com la universitat franquista que jo vaig conèixer com a estudiant, no? El 68, 69, 70. La llengua, la cultura i les tradicions catalanes són elements cabdals de la nostra identitat, però els polítics no semblen preocupats per preservar tot aquest llegat. Això s'ha evidenciat de manera molt brusca a les universitats, tal com ens comentava el senyor Garolera. De fet, acaba de comparar-nos la Universitat Pompeu Fabra amb la Universitat del Franquisme en un sentit castellanitzador. Ferran, com a estudiant universitari, quina és la situació actual del català a les universitats i quina valoració en feu des de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya? Sí, bé, la situació del català a les universitats no té una bona salut, el català a les universitats, perquè a la castellanització que comentava el doctor Garolera, de manera molt encertada, s'hi suma també la globalització, és a dir, s'hi suma la voluntat de les universitats de cada cop intentar, a través de l'anglès,
atreure més estudiants. En una concepció d'internacionalització de la universitat catalana segurament bastant equivocada. Jo a vegades penso que les universitats, quan el que intenten és atreure estudiants a través de l'anglès, pequen de supèrbia, perquè es pensen que els estudiants internacionals venen aquí venen a les universitats, i no. El que els estudiants internacionals d'Erasmus, per exemple, on venen primer, venen a Catalunya, venen a Barcelona, i en tot cas després ja trien la universitat. I per tant, si venen a Catalunya, si venen a Barcelona o a qualsevol altre lloc del territori català, ho fan per la nostra cultura, ho fan atrets per la nostra manera de viure, per la nostra cultura. I si quan arriben aquí el que els oferim és una universitat totalment desnaturalitzada del seu lloc, del seu territori, no és el producte que ells es busquen. I segurament se'n tornin cap als seus països sense ser massa conscients que realment han estat en una universitat catalana, perquè realment no han tingut un contacte ni amb la llengua ni amb la cultura, perquè és evident que la llengua no es pot separar de la cultura. El doctor Garolera feia aquest paral·lelisme amb la Universitat del Franquisme, i jo crec que aquí el que és preocupant és que segurament jo crec que, i això m'ho confirmarà el doctor Garolera, és que en el franquisme, segurament a les universitats, eren un epicentre de gent amb consciència de recuperació de la llengua. Mm. I ara, fruit d'aquesta marginalització en les darreres dècades del català i com s'ha perdut la consciència política, però també la consciència nacional de molts joves del país, perquè no s'hi ha fet prou èmfasi des de les institucions en els darrers anys, fa que els estudiants doncs hi hagi una part d'estudiants que els hi sigui bastant indiferent a la qüestió de la llengua, cosa que evidentment nosaltres intentem combatre, però combatre de manera de doncs crear la consciència que altres no s'han encarregat de fer de la llengua és la nostra identitat, i per tant, per preservar la nostra identitat hem de preservar la nostra llengua. És el pal de paller de la nació. Llavors em preguntava, Sílvia, sobre la salut del català a les universitats. A veure, si ens mirem les dades, per exemple, jo tinc hi ha una clara tendència en el conjunt del sistema universitari català d'anar reduint el percentatge de català. Si ens mirem les dades agregades de totes les universitats, podem tenir una imatge equivocada, perquè ens surt que el 2014, per exemple, estàvem en el còmput d'universitats en un 74% de presència del català, en el 2016 en un 77% de presència del català, però el que hem de mirar aquí és, a veure, ens estan donant les dades agregades, mirem per universitats, no? Universitats. La Pompeu Fabra, que és la universitat a la que feia esment el doctor. A nivell global tenim un 43% de presència del català, un 28% de presència del castellà i un 29% de presència de l'anglès. El català se situa una mica per sobre del 40%. A nivell global de la Universitat Pompeu Fabra. Si ens posem a mirar per graus, ens trobem que, per exemple, en el grau en dret hi ha un 34% de docència en català i un 47% de docència en castellà. És a dir, en una universitat catalana hi ha més presència del castellà que presència del català, no? I això és el que ens ha d'alarmar, no? Sobretot, com és possible que en una universitat catalana hi hagi més castellà que català, perquè clar, tot i les implicacions que això genera és que sigui un peix que es mossega la cua, no? Perquè aquests en el grau en dret, no? Aquests joves juristes que s'estan formant, doncs se'ls està capacitant per exercir professionalment en castellà, no se'ls està preparant per poder exercir en català. Després ens trobem que la justícia doncs és un dels sectors que més castellanitzat està, no? Doncs perquè des de les universitats no s'és prou proactiu per promoure el català a la judicatura. Altres dades preocupants, no? Per exemple, és a dir, hi ha una tendència a reduir el català any rere any, i no només en la docència,
també a nivell institucional, el tracte que es dona, que les universitats donen al català a nivell institucional no és el que la nostra llengua mereix, però tampoc a nivell acadèmic. Vull dir, aquí tinc dades sobre les tesis doctorals que es van fer a la Universitat Pompeu Fabra, no? El 2015, de 135 tesis que es van fer a la Pompeu Fabra, 22 van ser en català. El 2018, només 3 anys després, se'n van fer només 3 en català de 127. És a dir, això és devastador. I també entrem en aquesta dinàmica del peix que es mossega la cua. És a dir, no, si no produïm coneixement en català, no serem capaços d'anar-ne generant més en català, perquè sempre estarem recorrent a publicació, o sempre ens referirem a publicacions escrites en altres llengües. Llavors, la FANEC, què estem fent en tot això? Doncs, evidentment, estem posant el crit al cel davant d'aquesta situació, lluitant amb els diferents rectorats i també amb el govern del país perquè es posin les piles per revertir aquesta situació, perquè s'adonin que la missió de la universitat va més enllà dels ensenyaments, sinó que també és sobretot la de promoure la nostra llengua i cultura, que és una de les missions de les universitats, i sobretot que s'encarreguin les universitats de projectar, de ser bones ambaixadores de la llengua. I un petit apunt abans d'acabar la resposta a aquesta primera pregunta que em feia Sílvia. Ens referim a universitats públiques, és a dir, universitats que es financen amb els nostres impostos, i estem permetent que institucions pròpies siguin tan castellanitzadores o no responguin a la seva missió fundacional, com és el tema de la difusió, de la projecció, de la promoció de la nostra llengua i cultura amb els nostres diners públics. Per tant, cal molta més fiscalització per part de la societat, per part de les institucions per revertir aquesta situació. Sí, sí, totalment d'acord. L'Estat espanyol, que odia de manera molt evident i desmesurada a la nostra existència, ha atacat permanentment i persistentment la llengua catalana. Ho continua fent ara de manera efectiva el gobierno més progressista de la història d'Espanya. Com valoreu, doctor Garolera, l'actuació dels polítics i institucions catalanes en aquesta escomesa? Han sabut respondre amb contundència o no han set prou hàbils ni beligerants en la defensa de la nostra llengua? No, en absolut. És que jo crec que encara estem, en general, entre ideologies i ideologies, que això respecte a la llengua no va relacionat directament, perquè el de dreta, el fatxa que diuen el feixisme, evidentment vol una nació única, però això Espanya és d'una manera especial, com hem vist en la judicatura i tots els òrgans de l'Estat espanyol. L'Estat espanyol es va fer contra, i la Guerra Civil es va fer contra Catalunya. Aquest és un aspecte a tenir en compte. Per molta gent, durant anys, el català encara sonava a la llengua, diguem, d'en companys d'Esquerra Republicana, durant la guerra, no tant de la FAI, assassina i que cremava iglesias, etc., i matava capellans, perquè a la FAI hi havia molts més immigrants, murcianos. Per tant, la llengua de la FAI ja era generalment. La Rodoreda, quan va tornar de l'exili, 10 anys després, l'any 49 va tornar de fora, de Ginebra, crec que vivia llavors, i París, quan torna a arribar a Barcelona, un periodista li demana quina impressió havia tingut, quin efecte li feia a Barcelona quan va tornar al cap de 10 anys, l'any 49. I la Rodoreda, li van demanar com era la Barcelona d'abans de la guerra. Quan vostè vivia fins al 39, com era Barcelona i fins i tot Catalunya? No? Però li van dir Barcelona, i ella va dir, només va dir catalana. Aquest país era català. I d'altra banda va dir, quan vaig tornar, en ple franquisme, el 49, diu, em va semblar que havien guanyat la guerra els de la FAI. És a dir, tant li fos que fos falangistes com senatistes, amb la mateixa bandera, a més, li feia l'efecte que el català havia desaparegut de Barcelona públicament i que aquella catalanitat
doncs havia estat enorreada, i uns a l'exili, els altres aquí, doncs, muts, i tot això li pensava que havia guanyat la FAI. És a dir, que la diferència d'ideologies no vol dir res. En aquest cas, per exemple, queda ben clar. L'esquerra no és feixista, però sí que és jacobina. Jo quan sento dir que Espanya és feixista, no, és molt pitjor en Borrell o en Guerra, socialistes, gent de progressistes, però ho són a la francesa. És a dir, anul·lar les llengües de l'ancien règim, com van fer a França, per imposar una llengua de progrés, unitat i futur. Altre factor és que econòmicament a Barcelona hi va haver, i a Catalunya, una capitalització al llarg del 18, no hi havia política, però hi havia capitalització, i va venir el vapor, l'economia, doncs, del comerç fort i les exportacions, etc etc, un enriquiment, diríem, i una modernització en la producció de Catalunya. Cosa que Espanya, l'Espanya eterna feudal, no va passar. Això descompensava, ja no era el cas de París i les regions, com el patuès, sinó que aquí Catalunya va tenir tres coses. Una és això, la creació de riquesa. Segona, crec jo, la capitalitat de Barcelona, que encara dura, però no durarà gaire més. La capitalitat, vull dir, d'un país català. Capitalitat del país català, Barcelona, cap i casal. I la tercera, que per això encara ara jo, vosaltres parlem català, i l'hem pogut aprendre i ensenyar, és que vam tenir la influència importantíssima d'aquell moment, els anys dels principis del 19 i sobretot cap al final, del romanticisme. I em poden dir què té a veure una cosa amb l'altra. Doncs sí, són tres factors coadjuvants que van fer que la capital, la producció, l'economia, diguem, la riquesa d'un país i la llengua i la literatura, d'aquí surt Verdaguer, evidentment, sobretot, van de la mà i, a més, van aconseguir grans coses en poc temps. A Barcelona hi havia una activitat enorme en tots sentits, no? I això, afavorit pel romanticisme, que era involucrar els sentiments de pàtria, terra dels pares, però en definitiva la pàtria era un terme que el XIX tenia el seu sentit, era recuperar la pàtria dels llatins, però molt més profund. L'exemple clar de tot això i de superar la diglòssia, que és el nostre mal, encara avui, els catalans tenim inoculada, i no hi ha vacuna per això, el virus de la diglòssia. No és el bilingüisme, no hi ha societats bilingües. Hi ha persones, màxim, bilingües a casa, màxim, que té dos pares de llengües diferents o això. Hi ha persones. El que hi ha socialment és la diglòssia, que és el pas previ a la dissolució o al patuà. Catalunya acabarà, penso jo, per desgràcia, amb això soc molt, en fi, de mal averany, que crec que si Catalunya no pot ser Andorra, per entendre'ns, un estat independent, i Andorra ho és, doncs jo vull Catalunya a l'ONU, i potser, amb sort, aconseguiríem restablir l'ús de la llengua, l'ús nacional, en fi, que anés d'acord amb la llengua pròpia i única de Catalunya. Això és evident. Mentrestant, anem anant cap a, per aquesta diglòssia que encara continua, anem anant cap a la substitució. Per molt anglès que ens posin a damunt, és com el llatí abans, el que hi ha en joc sempre serà el castellà que ens vol imposar, substituint el català, per la llengua imperial castellana. Això és un fet, em sembla a mi, que no em permet ser optimista. Ara, és clar que es poden fer coses. És clar, la independència política és bàsica, bàsica, bàsica. No veig ara altra forma. Ara hem arribat a un punt que ja no hi valen voler ser espanyols i catalans i no sé què. Això només hi sortirem perdent, i molt, crec jo. Crec, no faig política, ja tinc prou feina, no és el meu terreny. Però sí que en llengua, home, el castellà ho sap, la llengua ha sido siempre compañera de l'imperio. El castellà és imperialista, de quasi diríem, de naixement, i tendeix a fer el que va fer Amèrica. Les llengües ameríndies, oi? Encara ara són tingudes per res. Doncs això ho fa Espanya amb el basc. En comptes de valorar el basc i fer-ne una campanya a tot el món a favor, de fet saben que si es potencia el basc, o el català, o el gallec, es potencia el nacionalisme d'aquests països no castellans. I el que volen és castellanitzar tota Espanya. Més que espanyolitzar, diria jo castellanitzar.
perquè és donar una altra visió. I això ho fan els funcionaris d'aquí, els jutges. Tenia notat una sèrie de gent, funcionaris estatals, jutges, mestres, professors d'instituts, sobretot professors d'història, que a més, per la cosa marxista o d'idees d'esquerra, creuen que ho han de fer més en castellà, que és més universal. O sigui, això encara dura, és un altre aspecte de la diglòssia que ja és quasi fantasiós o ideològic. Segons l'enquesta d'usos lingüístics de la població de Catalunya del 2018, de tots els immigrants arribats als darrers 20 anys al nostre país, un 80% s'han integrat al castellà i no pas al català. La negligència de les institucions i dels polítics ha fet que entitats patriotes com l'FNEC hagin hagut de prendre la iniciativa per intentar combatre la marginalització lingüística i també cultural. Teniu moltes línies d'actuació, Ferran. Ens pots explicar algunes de les iniciatives i propostes que heu fet i feu per revertir la descatalanització a les aules? Sí, a veure, sobre el tema sobre el que comentava Sílvia de la immigració, és a dir, aquest país el que ha abandonat és la tasca d'integrar tota la població nouvinguda. Com que és un debat que a vegades pot ser antipàtic i pot no ser atractiu, pot no fer guanyar vots, però és un debat que cal que un país ha de tenir, com vol integrar la gent que ve, s'ha deixat de tenir. Per tant, Catalunya ara no té cap model d'integració, és a dir, que cadascú vingui i que cadascú ja s'apanyarà. I a més, amb la immigració, tal com els moviments migratoris que arriben a Catalunya, doncs ha fet que cada cop hi hagi una població més diversa. Quan abans la immigració era bàsicament castellana o com a molt magrebina, doncs hi havia una via per integrar-los. Ara que tenim immigració xinesa, immigració magrebina, que això s'hi combina la immigració de l'Europa de l'Est, si no repensem el model d'integració, evidentment Catalunya com a nació té els dies comptats, perquè la llengua, si no aconseguim que sigui majoritària, si no aconseguim que tota aquesta gent que ve l'adopti, evidentment que Catalunya, la seva supervivència està qüestionada. Aleshores, què fem la FNEC? La FNEC creiem a nivell la nostra acció en l'àmbit de la llengua i la cultura, evidentment creiem que va de la mà, la llengua i la cultura van de la mà, perquè la llengua al final és nuclear i és indestriable de la cultura. Doncs ens creiem en la missió de formar la nostra militància, però també la comunitat a la qual ens trobem, la comunitat universitària, perquè s'ha abandonat aquesta tasca de formar, perquè creiem que cal conèixer per estimar. I llavors nosaltres doncs fem la tasca aquesta d'intentar que la gent conegui la tradició catalana, conegui la cultura catalana. I com ho fem, això? Doncs ho fem gràcies a la secretària de Llengua i Cultura que tenim a la Coordinadora Nacional, que és qui s'encarrega de tot aquest programa. Doncs tenim diverses iniciatives. Per fer esment algunes, doncs, per exemple, aquest any hem impulsat els Premis Literaris J.B. Foix. Els Premis Literaris J.B. Foix són uns premis enfocats als estudiants de batxillerat i de grau universitari d'arreu dels territoris de parla catalana per fomentar que creïn literatura en català. Després tenim el Club de Lectura per recuperar clàssics de la literatura catalana i poder debatre sobre aquests. Tenim a l'estiu, tenim l'escola d'estiu, doncs, que són uns dies en què ens agrupem els militants per tenir unes jornades intensives de formació en la catalanitat. Fem sortides arreu del territori per poder trepitjar territori, per poder conèixer el país, no? Doncs una mica és tota aquesta és la tasca que estem fent, perquè si no fem tot això, no aconseguim que la gent tingui la consciència nacional que ens cal per poder defensar el país. Se'ns acaba el temps, però agrairia una breu reflexió final de cadascun sobre el futur que ens espera. És reversible aquesta situació? És possible una nova renaixença? Doctor Garolera. Home, és dir, som en una època molt diferent de la que va fer possible la renaixença o recuperació del català públic en usos cultes i també literaris. Aquest país necessita normalització de l'ús del català, campanyes
que contra la diglòssia, aguantar el català quan hi ha una persona, una o dues o tres, que poden dir no l'entiendo. Doncs ho ha d'entendre, perquè a Catalunya el català és la llengua pròpia, és la nacional. Ferran? Una nova renaixença en majúscules seria ser molt nostàlgic i no, malauradament, segurament no és possible. Una renaixença en minúscula, que hi hagi una renaixença en minúscula, és necessari, però sobretot de què depèn? Doncs depèn de donar-nos, de crear la consciència que el castellà és una llengua d'imposició. Perquè hi ha molta gent que això encara, fruit de la manca de consciència, no? que jo feia referència fa una estona en el principi del programa, des de les escoles, des de les institucions, no? S'equipara a tot hora, també a la televisió, als mitjans, el català i el castellà, com que ambdues són llengües naturals de Catalunya. I no, el català evidentment és la llengua pròpia i el castellà és una llengua d'imposició. Aleshores, fins que no ens adonem, fins que no recordem que la nostra llengua, el català, ha estat una llengua que durant molts anys ha estat prohibida, que els qui la parlaven han estat perseguits, i fins que no ens sapiguem hereus de tot això, d'una llengua que durant molts anys ha estat perseguida, ha estat prohibida, no serà possible la renaixença que necessita la llengua i la cultura catalanes. I tot això, evidentment, també va combinat la renaixença del català en el seu ús, en el seu prestigi, arreu del país, també va vinculat a repensar l'educació, a repensar la universitat i a repensar també el model d'integració, perquè la llengua sigui el pal de paller del fonament del model d'integració d'aquest país, del nostre país. Però jo el que dic és que des de la FANEC, si som forts al territori, si som forts arreu de la universitat, doncs crec que és una bona garantia per seguir lluitant de manera efectiva per la llengua, perquè el jovent creixi i per crear consciència entre els joves de Catalunya, entre el futur del país, sobre la necessitat de creure'ns la llengua com una eina indispensable per mantenir la supervivència de la nació. I per tant, des d'aquí també fer una crida a tots els patriotes, a tots els joves patriotes d'arreu del territori català, a unir-se a la FANEC, a buscar un nucli de la FANEC a la seva universitat, i si no hi és, a posar-se en contacte per nosaltres per impulsar-lo, perquè crec que és una bona manera de lluitar pel país, de servir el país, militar a la FANEC. Doctor Garolera, Ferran Piqué, moltíssimes gràcies per participar al podcast de la Santa Espina. Sort i encerts. A reveure. Gràcies per convidar-me. Gràcies. Gràcies, un plaer. Moltes gràcies. Adéu-siau. Acabes d'escoltar la trucada de la Sílvia Oriols al podcast de la Santa Espina.